Després de gairebé 3 mesos de vacances, els menuts de Cardedeu han hagut d'omplir de nou les seves aules. Pels més petits se'ls fa més difícil separar-se de les seves mares, però pels que ja han provat l'escola no ha sigut cap drama tornar a divertir-se i aprendre amb noves activitats. Malgrat dur un llarg temps sense recordar-ho, tots volien tornar a fer la fila recta, buscar el penjador que no veien des de juny i penjar la seva motxilla nova d'aquest nou curs. No amb tanta alegria i entusiasme entraven els alumnes als instituts de secundària. Avui, però, hi havia un bon motiu per anar-hi de nou, la retrobada dels amics que no s'havien vist durant tot l'estiu. Amb la classe unida de nou, els professors es presentaven, així com també a la seva matèria. En definitiva, nous horaris, noves assignatures, nous professors i nous companys per encetar el nou curs escolar 2009-2010.